Els núvols enjogassats corren pels cims de les muntanyes, donant el bon dia. Però no són els únics que ens venen a rebre. El bestiar també vol formar part d'aquest dia que comença de manera espectacular. Ens trobem a la Coma d'Arcalís, situat a 2.200 metres, a la parròquia d'Ordino i dins de l'estació d'esquí d'Ordino-Arcalís. L'excursió que proposem avui és pujar als llacs de Tristaina des de la Coma d'Arcalís. S'hi pot arribar en cotxe a principis d'estiu, però la carretera està tancada des del juliol fins a mitjans de setembre per activitats esportives i cal agafar el telecabina Tristaina des de la base de l'Hortell per poder accedir-hi. L'excursió comença al costat del restaurant de la Coma i des d'aquí només caldrà seguir els indicadors i en poc menys de 30 minuts arribarem als 3 llacs. L'ascens no presenta molta dificultat, tot i així caldrà estar atents als més petits per evitar possibles relliscades. Nosaltres anem fent aturades per recuperar forces i gaudir de les vistes, que ja des de mig camí són increïbles. Seguim guanyant alçada i en el tram final trobem cadenes que ens ajuden i ens asseguren els últims passos. En pocs minuts superem tot el desnivell i des de dalt es veu tot el camí recorregut, així com el cim d'Arcalís, l'Angonella, Cataperdis i el cim de l'Hortell. Ja en aquest punt trobem les primeres basses, on s'hi poden veure clarament multitud de capgrossos. I al fons del circ ja apareixen els 2 primers estanys, l'estany del mig i el de més amunt, estanys molt accessibles en temps i dificultat. Des d'aquí només caldrà baixar fins al primer estany, l'estany del mig. Decidim fer una aturada, perquè els nens puguin jugar, menjar una mica i descansar. El lloc convida a seure i a perdre's en la bellesa de l'indret. Alguns decideixen arribar a l'estany de més amunt, d'altres ens quedem al del mig, deixant que els més petits gaudeixin de l'alta muntanya. Esperem que us hagi agradat. Teniu el track a la descripció. Fins a la propera sortida!